Benvinguts a aquesta nova sessió d'investigació o webinar sobre recerques fetes o becades pel SECFE. I com a directora del Centre d'Estudis Jurídics us dono la benvinguda a aquesta nova sessió, aquest nou webinar que fem i que donem continuïtat a aquestes sessions d'investigació que periòdicament veníem fent de manera presencial i que esperem en breu poder tornar a fer a la nostra nova seu al carrer Pau Claris 158 de Barcelona. Aquesta és la cinquena sessió que fem de recerques i que podeu, com sabeu, sempre trobar i descarregar-vos a la nostra pàgina web. El tema del que parlarem avui és la participació dels encarcerats en la governança de la presó. Aquest tema resulta estrany a la majoria de la societat. Els presos poden participar en la governabilitat d'una institució total pensada per custodiar persones que es troben privades de llibertat? Cal dir d'entrada que aquesta participació ja està regulada en el capítol 6è del Reial Decret 190/1996 de 9 de febrer, pel que es va aprovar el reglament penitenciari. Amb aquest marc jurídic, la nostra Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Detecció a la Víctima ha desenvolupat el programa Marc, un model d'organització funcional que fomenta la participació i la interacció de tots els agents de la institució i requereix la participació de tots els professionals, entitats col·laboradores i de voluntariat, interns i famílies. I això s'ha traduït a la pràctica en la creació als centres penitenciaris dels mòduls de participació i convivència, que són l'objecte de la presentació d'avui, que ha rebut un ajut econòmic per fer-la en la convocatòria de beques a la recerca de l'any 2019. Per què pensem que el tema pot ser del vostre interès? Doncs perquè és una nova forma de governança que marca la creació d'un clima social i de convivència amb valors prosocials en les unitats residencials, afavorint l'autonomia i promovent la participació de l'intern. Perquè la recerca que us presentem és una de les primeres experiències escrites que trobareu d'avaluació del funcionament d'aquest model. Perquè la seva aplicació implica l'impuls i lideratge de la direcció de cada centre, la motivació i expertesa del personal penitenciari i la implicació de les persones internes. Suposa una evolució important respecte a com s'ha canalitzat històricament la participació de les persones internes que demanda una adaptació cognitiva per part de tots els agents implicats. La recerca s'ha fet en un dels llocs on s'aplica aquest model, el mòdul residencial 11 del centre penitenciari Brians 2, on el perfil dels interns que hi viuen és d'unes persones que han comès delictes violents, que tenen amb una gran desconfiança cap a tothom, amb els trets psicològics de risc com la impulsivitat, el narcisisme, l'egocentrisme i amb una autoestima molt baixa. Són interns que, si volen progressar de grau en el futur, hauran de fer els programes específics de tractament de violència i, per tant, tenen una actitud i conducta diària poc procliu a la convivència si no es busca fomentar-la. La recerca s'ha fet mitjançant l'observació participant dins del mateix mòdul durant 6 mesos i s'ha complementat amb entrevistes a interns, professionals de tractament, professionals d'interior, comandaments intermedis del centre penitenciari i la direcció del propi centre. Com podeu veure, aquesta presentació que esteu a punt de sentir és una oportunitat valuosa de conèixer els resultats i l'avaluació que es fan d'aquests sistemes mateixos implicats. Funciona aquest sistema de governança? L'autora ens donarà els resultats i el que diuen els participants, professionals i interns. I per això, avui ens acompanya Marta Llorach Segala, és mestra de l'Escola de Formació d'Adults Víctor Català, ubicada dins el Centre Penitenciari Brians 2. També és professora associat de la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona. L'exposició durarà uns 25 minuts i un cop acabada disposarem d'un quart d'hora per respondre les vostres preguntes que podeu formular en el xat conforme us vagi acudint i que contestarem tan aviat com acabi l'exposició amb Marc Cerón com a moderador. I sense més, cedeixo la paraula a la Marta Llorach, perdona. Marta, tens la paraula. Bona tarda. Em sentiu bé? Perfecte. Moltes gràcies, Núria, per aquesta introducció.
En primer lloc, agrair al Centre d'Estudis l'oportunitat que m'ha ofert per presentar aquesta recerca. En els centres penitenciaris s'estan realitzant molt bones pràctiques i és important aquesta transferència de coneixement no només a les persones que treballen dintre del centre penitenciari, sinó també a fora. Agrair també a la direcció del centre per facilitar dur a terme aquesta investigació i agrair a totes les persones que han participat en la recerca, perquè sense elles no hauria estat possible. Vaig a començar la presentació i, com tots, jo crec que la majoria de vosaltres pensareu que aquest títol és molt llarg, i és cert, i com que ara mateix no ens sent ningú, em permetré la llicència de sintetitzar-lo. I podria quedar de la següent manera. Les diferents mirades de les implicacions psicosocials del model de participació i convivència. L'estructura de la presentació serà la següent. Comentaré els objectius, alguns punts sobre els antecedents. Breument parlaré de la metodologia, donarem pas ja als resultats i, per acabar, es parlarà sobre les conclusions i les propostes d'actuació. Quan em vaig plantejar la recerca, em van sorgir una sèrie d'objectius que us presento a continuació. En primer lloc, analitzar el procés d'implementació del model de participació i convivència en el mòdul 11 de Brians 2. Recollir les percepcions dels diferents agents que formen part d'aquest model. En tercer lloc, descriure els impactes psicosocials del model de participació i convivència en el mòdul i en els diferents col·lectius. I, per últim, plantejar algunes propostes d'actuació. La finalitat última de la investigació és apropar una realitat concreta d'un centre penitenciari a través de la investigació educativa i social a la societat i a la comunitat penitenciària. La investigació no deixa de ser una fotografia d'un centre penitenciari concret, en un mòdul concret i en un moment determinat. Per tal de contextualitzar la recerca, comentaré dos apunts sobre el marc teòric. El primer d'ells fa referència al programa de rehabilitació de les presons catalanes, que cita literalment l'impacte de l'ingrés a presó sobre una persona està modulat per múltiples variables. Aquestes variables estan condicionades per una sèrie d'estructures. Una estructura social, que com veieu està formada per tres agents diferents, entre ells la població penitenciària, el personal de tractament i el personal d'interior. Evidentment, en el medi penitenciari treballen molts més col·lectius, però en aquesta recerca m'he centrat en aquests tres. També tenim una estructura arquitectònica que marca els espais disponibles i els espais no disponibles de les persones internes. I per últim, tenim una estructura organitzativa que, d'entre d'altres, marca el dia a dia de les persones internes, des del moment que se'n van a dormir fins al moment que s'aixequen i des del moment que s'aixequen fins al moment que se'n van a dormir. Totes aquestes estructures tenen una sèrie d'efectes sobre la població penitenciària. Algunes d'aquestes poden ser la crisi d'identitat, la pèrdua de responsabilitats, el trencament de vincles amb l'exterior o l'aparició de malalties mentals, com poden ser la depressió, l'estrès o fins i tot l'angoixa. En segon lloc, i fent referència a la documentació publicada sobre el model de participació i convivència, el model és una metodologia de treball que implica tota la institució. El sistema de funcionament es basa en una sèrie de comissions on hi participen les persones internes que han estat escollides democràticament per les persones internes del mòdul. També forma part d'aquestes comissions el personal d'interior i el personal de tractament. L'objectiu final d'aquestes comissions és la millora de la convivència en el mòdul. El sistema de funcionament està recollit en la Llei Orgànica General Penitenciària i en el Reglament Penitenciari, on s'esmenta de la participació de la població interna
per tal de facilitar una vida en llibertat satisfactòria. Alguns dels elements claus d'aquest model són l'autonomia, la participació i el treball en equip i el diàleg. El disseny de la recerca es basa en una investigació qualitativa, concretament etnogràfica, i es va realitzar de gener a novembre del 2019. Els instruments que s'han utilitzat han estat el diari de camp, a partir de l'observació participant, a les diferents reunions de les comissions, en els actes, en els esdeveniments que han tingut lloc en el mòdul. També s'ha utilitzat l'entrevista semiestructurada, s'han realitzat 16 entrevistes, entre elles a població penitenciària, població interna, evidentment, personal de tractament, personal d'interior, comandaments intermedis de la secretaria i dues direccions del centre penitenciari. Així mateix, també s'ha consultat diferents fonts bibliogràfiques i documentació pròpia que ha estat generada pel propi model de participació i convivència en el mòdul. Donarem pas ja als resultats. Aquest bloc de resultats els he dividit en quatre i en aquests resultats no podreu veure o no veureu ni gràfiques ni estadístiques, ja que es tracta d'una investigació qualitativa. El que sí que podrem escoltar és la veu dels diferents protagonistes que són els que realment han fet possible aquesta investigació. En els protagonistes, per tal de preservar la intimitat, s'han utilitzat pseudònims. El primer bloc de resultats són els canvis psicoemocionals. Obrir els espais té una incidència positiva en l'estat d'ànim de les persones internes. En aquest cas, escoltarem el José, intern del mòdul. Los espacios precisamente vienen por el hecho de las comisiones, ¿no? Que es una cosa que viene por la otra. Pero quieras o no, pues eso quita también un poquito de tensión. No acaba de un día para otro, porque eso es trabajo de varios de días, de meses, pero bueno, es como si fuera una descarga. Una descarga. Com hem pogut escoltar, obrir els espais és descàrrega. Si a més ampliem els espais disponibles a les persones internes, aquests espais el que els ofereix és llibertat de moviment i al mateix temps els ofereix ocupació i participació en funció de les necessitats i inquietuds de les persones internes. A continuació parlarem de donar veu als interns, que és el pilar fonamental del model de participació i convivència. D'aquest aspecte en parlarà la directora Mònica. Pregunta-li. Sí, sí. Això no vol dir que tu perds autoritat. No, això vol dir que impliques a l'altre en el seu propi tractament, implicant-lo, facilites que ell estigui més motivat i aconsegueixis tot això. Per tant, donar veu a les persones internes en qüestions relatives a l'organització i al funcionament del mòdul, així com organitzar activitats com poden ser barbacoa o la jornada de les famílies, que és autogestionat econòmicament per ells, el que fa és fomentar l'autonomia i la responsabilitat. Facilitar eines a les persones internes és fonamental en el seu tractament. D'aquest aspecte en parla el Pau, cap de servei de la secretaria. Jo recordo haver assistit a comissions d'art, per exemple, que hi havia inters que era per flipar, que moltes de les que he pogut assistir. L'ordre del dia, l'acte de la reunió, els acords presos, doncs tot això el que fa és donar-li eines bàsiques per després poder afrontar el que és la vida en llibertat. A través de les comissions es posen en joc una sèrie de capacitats i habilitats i al mateix temps es treballa una sèrie d'hàbits i de valors que poden ser útils tant dins del centre penitenciari com a fora d'ell. El següent bloc
De resultat, són les resistències que s'han de superar per implementar el model de participació i convivència. Aquestes resistències estan presents en els tres col·lectius estudiats. Sobre les resistències dels interns ens en parla el José. La cárcel más dura, que ha cambiado, pero hay otros que no. Que siguen en la misma. Y siguen en su misma. Bueno, están en los años 80, ahí, en la cárcel de los años 80. Per tant, l'actitud i la conducta de les persones internes ha anat canviant i ha anat sent més positiva. Però hi ha un grup de persones internes que encara ara consideren que el personal penitenciari i, sobretot, el personal d'interior és el seu enemic. I, per tant, es neguen a seure a la mateixa taula que ells. Fins i tot, a les persones internes que sí que ho fan, es tracten d'espietes. Tot i que això es va llimant a mesura que avança el model, encara segueixen existint aquestes resistències dels interns. Sobre les resistències del personal de tractament, ens en parla la Dolors, educadora del mòdul. Hi ha molta més feina. I això és més agraïda, per suposat, que t'ha d'agradar, també, però és més feina. Emprendre un projecte nou sempre és més feina. Si tenim en compte que els equips de tractament tenen les seves tasques, tenen que gestionar els PITs, el risc canvi, els programes, entre d'altres, quan es forma part del model de participació i convivència, hi ha molta més feina. Així mateix, tot el personal de tractament, en aquest cas del mòdul 11, comenta que es treballa molt més a gust perquè l'ambient és molt més relaxat. Sobre les resistències del personal d'interior, ens en parla el Jaume, que ens explica la seva perspectiva del model de participació i convivència abans de començar a treballar-hi. La primera idea que em va venir, fent broma, i jo estant al DEN, que s'havia fet un mòdul plan hippie. Sí. Aquesta és la primera. Sí, sí. I dic un mòdul hippie, i dic sí, perquè allà van a la seva bola, que el seu rotllo, pràcticament els funcionaris no pinten res, que és tot tractament, que ells són els que manen. Per tant, amb aquesta perspectiva, una part del personal d'interior no veu amb bons ulls seure a la mateixa taula que els interns per debatre qüestions que fan referència a l'organització i funcionament del mòdul. Així mateix, els i les funcionàries que treballen dins el model de participació i convivència asseguren que el clima és molt més tranquil, que fins i tot hi ha una reducció dels incidents i altres funcionaris i funcionaris opinen que és una forma de treballar diferent però fent la mateixa feina. El següent bloc de resultats són les relacions socials. Parlem? La Glòria, responsable del model de participació i convivència de la secretaria, ens parla sobre l'espai col·lectiu. Jo penso que l'aprenentatge de l'espai col·lectiu és molt important. Molt important, perquè no es fa. Històricament, la institució penitenciària no ha aprofundit en el treball transversal dels diferents professionals que hi treballen. El model de participació i convivència el que busca és aquest espai de diàleg entre tots aquests agents amb la finalitat última de millorar la convivència dins del mòdul. Organitzem? L'educadora, en aquest cas del mòdul també, ens parla del concepte de participació dins del model. Intenta fomentar que siguin els interns els que siguin generadors de participació dins del mòdul, i el fet de generar participació millora la convivència. Per tant, els interns són els responsables de generar aquesta participació. A través de les comissions, els interns recullen les inquietuds o les necessitats de les persones internes que conviuen
en aquell mòdul. A partir d'aquí i de la participació democràtica, el que s'intenta és decidir quines són les actuacions a emprendre més adequades. Col·laborem? L'educadora, en aquest cas, la Montse, també ens parla de la importància del treball col·laboratiu. Intenta fomentar lo que te comentaba antes, que baja la hostilidad y baja la conflictividad. Yo creo que el modelo da posibilidad a que gente que a lo mejor no se hubieran relacionado nunca acaben trabajando juntos, ¿no? Per tant, el treball d'equip, a part de poder disminuir els incidents o conflictes entre ells, el que fa és ampliar la xarxa, ampliar les relacions interpersonals de les persones internes a partir d'un projecte comú. A l'últim bloc de resultats són els ponts de comunicació. El treball a partir del model de participació i convivència facilita trencar les barreres entre les persones internes i el personal d'interior que històricament han estat condicionades pel seu rol dins del sistema penitenciari. El Marcelo, intern del mòdul, ens parla sobre aquesta experiència. Ay, aunque no nos gustaba hablar, pero intentábamos. Para ver, es como una experiencia nueva. Fue una experiencia muy grande para nosotros. Claro, nunca habíamos tratado con un juicio funcionario y estábamos debatiendo, hablando, como si lo que yo opinaba y él también lo que opinaba y debatiendo. Aquesta comunicació és possible gràcies a l'horitzontalitat que ofereix el model, en què tots els agents que participen dins el mòdul s'ajunten i decideixen qüestions relatives a la millora del mòdul. El model també permet enfortir el vincle entre les persones internes i el personal de tractament. Escoltem l'experiència de la jurista del mòdul. I això ha canviat radicalment. És que ha canviat radicalment. No... Jo suposo que és un... tu dones, tu reps, no? Si jo dono, jo rebo també. Llavors suposo que jo, com m'he apropat més, ells també s'han apropat més. La implicació i la participació dels membres de l'equip de tractament facilita que hi hagi aquest apropament entre els dos col·lectius i al mateix temps fa que l'intern i l'interna confien més en el personal de tractament. Per últim, apropar-se a l'exterior a partir dels agents externs dona aire fresc a la població interna i al mateix temps fa mantenir viva la seva relació amb la societat. En aquest cas, la directora Cristina ens parla de la importància d'aquest apropament. Hi ha més autenticitat, hi ha més sinceritat, hi ha una implicació més real, més autèntica amb les coses que els hi aporta la gent de fora. També ajuden moltíssim a normalitzar. Nosaltres tenim un biaix, no?, també professional, i ells, la gent de fora aporta el de fora a dins de la presó de manera real. Per tant, els agents externs permeten que les persones internes es relacionin de diferent manera lluny de l'estigma penitenciari. Al mateix temps, aquests agents també permeten normalitzar el fet penitenciari. El model de participació i convivència, a partir de l'escolta de les necessitats de les persones internes, fa que aquesta relació pugui ser molt més significativa. Passem ja a les conclusions de l'estudi. Ai, em sembla que no es veu bé. El model de participació i convivència té en compte l'especificitat de la població penitenciària a partir de la flexibilització i adaptació del model a les característiques
del mòdul. En segon lloc, l'obertura dels espais facilita l'ocupació i la participació dels interns. La metodologia de treball del model de participació i convivència trenca amb la dependència penitenciària, fomentant l'autonomia i la responsabilitat de la població interna. Els rols preestablerts dins el sistema penitenciari expliquen majoritàriament les resistències al canvi de dinàmiques entre els agents que conviuen en el mòdul. Les relacions que s'estableixen entre el personal professional i les persones internes fomenten l'apropament, la confiança i el treball d'hàbits i valors fora dels despatxos i de les aules. Les direccions dels centres són els agents catalitzadors del model, però s'ha de partir de la voluntarietat dels i de les protagonistes perquè realment sigui una eina transformadora de la realitat penitenciària. Donaré pas ja a les propostes d'actuació. Són idees, són qüestions que crec que han pogut, que poden ser vàlides i que són les següents. Estendre el model a diferents tipologies modulars, obrir els espais disponibles del mòdul, dotar a les persones internes d'eines per tal de fomentar la seva autonomia i la seva responsabilitat, cercar estratègies i mètodes per motivar i acompanyar el personal penitenciari, difondre el model a partir de l'emmirallament i el mimetisme, implicar el major nombre de professionals, potenciar el contacte amb els agents externs i recolzar projectes participatius des de les direccions dels centres penitenciaris. La participació i la convivència s'han de seguir treballant dins dels centres penitenciaris. No cal dir que també a fora d'ells també és important seguir-les treballant. El model de participació i convivència requereix esforç i dedicació, però en contra tenim que es compensa totalment amb la millora del benestar psicològic i social de les persones internes. Així mateix, millora l'ambient de treball de les persones que hi treballen. I abans de concloure, deixeu-me fer un apunt final, que gràcies a la investigació que he dut a terme i la participació en el model de participació i convivència del mòdul 11 m'ha permès créixer com a professional penitenciari. Moltes gràcies i fins aquí la meva presentació. Crec que hi ha un torn de preguntes ara, Marc. Estem esperant el Marc de moderador per tal de gestionar les preguntes. Mentre no entra el Marc, que veig que deu tenir algun problema tècnic, soc Manuel Capdevila, responsable de recerca del centre. Inicio jo el torn de preguntes i a veure si podem solucionar el problema tècnic mentrestant. La primera pregunta que podríem fer... Em sents, oi, Marta? Sí, correctament. Val. La primera pregunta que et voldríem fer és... En l'informe comentes que no tot el personal penitenciari mostra la mateixa actitud i la mateixa predisposició per canviar a treballar amb aquesta metodologia.
De fet, ha ficat diversos talls que insinuaven aquesta cosa. Recull per les paraules de l'antiga directora que comenta que no es pot obligar a tothom a combregar. Quines propostes del teu treball creus que podien ser motivadores perquè aquesta gent, aquest personal més escèptic, pugui canviar d'opinió? I quin creus que ha de ser el paper que ha de jugar la secretaria i la direcció del centre o el propi centre d'estudis per fomentar aquest canvi? Gràcies. Molt bé. És ben àmplia i al mateix temps ben concreta, no?, la pregunta. Jo crec que qualsevol persona que treballa en el model de participació i convivència en el camp de treball, que treballa dia a dia, podria respondre molt millor que jo a aquesta pregunta. Però bé, em toca respondre. En primer lloc, des del centre d'estudis, jo crec que la feina d'aquesta mateixa de les webinars, de transferència de coneixement, és molt important per donar a conèixer què s'està fent en els centres penitenciaris. D'altra banda, també ser de bona font, perquè vaig poder assistir, s'estan realitzant jornades sobre la governança. I també s'estan realitzant jornades i seminaris de formació dins el model de participació i convivència. Per tant, jo crec que des del centre d'estudis, jo em sembla que poques accions es poden fer més. Potser encoratjar, no?, a les persones que formen part dels models de participació i convivència en els diferents centres que expliquin les seves vivències, les seves dificultats, els seus èxits, no?, per tal de que altres persones es puguin enganxar en aquest model. Des de la secretaria sé que s'aposta pel model de participació i convivència. S'estan realitzant xerrades en els diferents centres, a les diferents direccions. O sigui que jo crec que des de la secretaria s'aposta per aquest model. Des de les direccions, jo crec que el que s'ha de fer és motivar, acompanyar i recolzar totes aquelles iniciatives participatives de les persones que treballen en el medi penitenciari. Potser igual hem estat parlant de crear un espai col·lectiu a partir del diàleg, no? Potser aquest espai col·lectiu també es pot crear amb els diferents professionals, no? Quines són escoltar-los, saber què opinen, quines són les seves inquietuds, quines són els seus problemes, les seves pors, les seves... No sé, aquesta podria ser una bona idea. I també en la presentació ha sorgit el tema del mimetisme i de l'emmirellament. Quan es va començar el model de participació i convivència en el mòdul 11, els interns van començar a parlar entre ells a diferents mòduls. I de cop i volta, tot un grup d'interns de diferents mòduls volien aquest model de participació i convivència. Clar, després està a veure si es pot gestionar o no es pot gestionar, no? O sigui, jo crec que és una mica el mateix, no? Que els diferents professionals puguin viure en primera mà el què és el model de participació i convivència. Jo sé que en el mòdul 11, per exemple, s'ha convidat professionals de diferents mòduls per participar en els actes i en els esdeveniments, perquè jo crec que pots escoltar, pots llegir, però fins que no ho vius en primera mà, fins que no ho sents, fins que no ho comparteixes, no acabes d'entendre què significa el model de participació i convivència. I, per tant, és el que posava la diapositiva, no? Aquest emmirellament, no?, amb els altres, donar a conèixer i que animar a la resta de professionals a tirar-ho endavant. No deixa de ser un risc, és veritat, però hem d'aprendre'n de riscos, no? Sempre i quan no segueixi la normativa penitenciària i la seguretat per sobre de tot, evidentment, no? No sé si respon més o menys a la pregunta. Àmpliament. Et recullo i faig les preguntes per agrupades. Primer, les que refereixen als interns. Ens pregunten com s'escolleixen els interns que participen en el mòdul.
Per un altre costat, ens pregunten també què passa si un intern no vol participar d'aquest programa. El traieu del mòdul? Com funciona això? Per un altre costat, hi ha unes preguntes que van més encaminades al paper dels professionals. Quins temes són els que es decideixen que es poden parlar i quins no? Quin és el paper que ha de tenir l'escola? I paro aquí i, en tot cas, ja te'n faig una altra tongada després. D'acord. A veure, en primer lloc, jo suposo que la primera pregunta anava en el camí de qui forma quines persones internes o com es decideix quines persones internes formen part de les comissions. Bé, en les comissions es decideixen, s'escullen les persones internes cada any. Llavors, quan hi ha l'acte en si de les eleccions, perquè no deixen ser unes eleccions igual que les que hi ha en el carrer, hi ha una sèrie de voluntaris que s'apunten a unes llistes de les tres comissions i a partir d'aquí es fan unes votacions. O sigui, unes votacions amb tota regla, amb les urnes, quan tothom està a la cel·la, perquè tothom tingui l'oportunitat de votar. I a partir d'aquí, com qualsevol elecció, s'escullen els més votats. I aquesta jo crec que és la primera pregunta. La segona és la dels si un intern no vol formar part de la comissió o de la participació en aquest cas. Primer de tot, ja, és el que ja he comentat durant l'estudi. S'ha de basar en la voluntarietat. O sigui, no es pot obligar ni a cap professional ni a cap intern a formar part de la participació activa, podríem dir-ho així, del mòdul. Això no treu que aquesta persona ha de respectar les decisions que es prenguin en el mòdul. I per altra banda, no és dir, doncs, vale, no participes, allà et quedes. No, no, no. O sigui, els interns, com he comentat, han de ser ells qui generin la participació. I per altra banda, el personal educador o el personal de tractament, el que ha de fer és escoltar aquestes persones que no volen participar. Segurament hi haurà algun aspecte que es podran enganxar. Us explico un cas concret d'un intern que no pujava a les comissions, que no participava, i de cop i volta, amb la jornada de les famílies, es volia fer un mural, i es va pensar en aquest intern que feia uns grafitis molt xulos, i va començar a pujar. Es va fer el mural i va seguir intervenint en les comissions. Vale, aquesta és una altra pregunta. L'altra pregunta era qui decideix els temes. Els temes es decideixen conjuntament. O sigui, no hi ha temes, entre cometes, prohibits. O sigui, allà a les comissions es parla obertament. No hi ha filtres. Jo recordo a la jurista que començava a participar en les comissions i m'explicava a l'entrevista que flipava de com les persones internes començaven a preguntar coses i a parlar, perquè és un espai d'això, de diàleg, on tothom pot dir la seva, respectant, evidentment, el que parlàvem, no? De que posen en joc capacitats i habilitats. O sigui, respectar el torn de paraula, l'empatia, etcètera, etcètera. L'escola, quin paper juga? Pues, en aquest cas, concret, és com he comentat abans, com més agents de sistema penitenciari puguin intervindre, molt millor. En aquest cas, jo va sortir casualment que com a tutora em va tocar anar en el mòdul 11 i en aquell moment coneixia les dues educadores que també començaven a treballar en aquell mòdul. Ens coneixíem prèviament, m'ho van comentar i en el meu temps no lectiu, en el meu temps lliure, participava de les reunions. Per tant, com més elements, com més agents puguin participar, més opinions i més ric serà.
I a l'escola és una més, com podríem participar, no sé, me'n recordo en una entrevista amb les directores del centre penitenciari, comentaven que igual al metge o altres agents, no? Però sempre és molta més riquesa com més persones estiguin en allà. Les últimes preguntes? Menys... Sí. Sí? Sí, sí, molt bé. Les últimes preguntes, Marta. Per algú que vulgui començar a fer un mòdul de convivència al seu centre penitenciari, quines serien les recomanacions que els donaries de per on començar? Quines coses serien les fonamentals que hauria de garantir? I, finalment, una altra pregunta que ens feia el Pere era si això es podria arribar a implementar, com sembla ser que funciona a presons espanyoles. Crec que entendre el sentit de la pregunta en aquest sentit. I amb això donaríem per tancat el torn de preguntes, de resposta. A veure, la recomanació per començar el model de participació i convivència és la unió. És la unió entre tot l'equip multidisciplinar, tot, absolutament tot, que el personal de tractament, personal d'interior, i que hi hagi una part d'interns que en vulguin formar part, no? Que donguin l'empenta. Si hi ha algun element, per dir element, no? Per algun col·lectiu que no està convençut, serà complicat. Per tant, la primera recomanació és la unió. La unió entre tots els agents que volen tirar endavant, perquè és complicat. Perquè, tal com he comentat, requereix esforç, requereix dedicació, requereix moltes hores. I, per tant, és important que entre tots es puguin recolzar uns amb els altres. Per la segona pregunta, que parles de les presons espanyoles, jo suposo que la persona que ha preguntat es refereix al módulo de respeto. Módulo de respeto no és el mateix, no és el mateix que el model de participació i convivència. El primer punt, i el més important, és el que he comentat abans, que parteix de la voluntarietat. O sigui, les persones internes que se'n van al mòdul 11, se'n van al mòdul 11 per fer el programa DEBI. Per tant, no es poden obligar a participar activament del projecte. És la funció, tal com he comentat abans, dels diferents professionals i dels propis interns de captar l'atenció o escoltar quines són les necessitats d'aquestes persones, no? El model de respecte, hi ha un contracte. O sigui, l'intern signa un contracte amb el mòdul i també part dels guanys que té treballant en aquest mòdul els ha d'invertir en el mateix mòdul. En aquest cas, per exemple, he comentat que les esdeveniments o els actes, com poden ser la barbacoa, són autogestionats econòmicament pel propi mòdul, per les pròpies persones internes. Són ells. Què passa? Això, perquè ha passat, evidentment. I us han de posar X euros per fer la barbacoa, per comprar la carn, no? I aquí no he sortit amb la presentació perquè, evidentment, la investigació és molt més llarga i he intentat concentrar el més important, no? Però en aquest cas és impressionant perquè surt un caràcter de solidaritat entre ells i entre ells s'ajuden. Vale, aquestes persones que cobren una indigència, que no poden pagar-se, per exemple, la barbacoa, els 5 euros, els 4 euros, el que siguin, doncs entre el mòdul ho assumim. No? Per tant, el que és el mòdul de respeto i el model de participació i convivència no és el mateix. Això és el model de participació i convivència és nou aquí a Catalunya i se segueix treballant amb ell. No sé si he contestat directament a les preguntes o si era això el que em preguntaven. Sembla que sí. Moltíssimes gràcies, Marta, i moltíssimes gràcies, Manel Capdevila, per suplir les errades tècniques que m'han impedit connectar amb vosaltres abans. Per això som un equip i per això intentem preparar el millor possible.
No tenim més temps, però podeu saber més consultant la recerca completa en català i castellà en la pàgina web del CEFGE que us apareix en pantalla. També teniu accés a d'altre material com la infografia que resumeix de forma sintètica els resultats. I també podeu tornar a veure aquesta presentació, recomanar-la a persones que no hagin pogut assistir entrant a la nostra pàgina web, el CEF que t'acompanya, dins de les sessions d'investigació o dins del propi catàleg d'investigacions on es troba tot el material de la recerca. Res més per la nostra part. Agrair de nou a l'autora, Marta, la teva exposició ha estat claríssima i la feina que has fet doncs, ha estat de moltíssima utilitat. I a vosaltres per la vostra assistència i paciència amb els inconvenients tècnics que hem tingut al començament i a mitjans de la sessió. Us emplacem a retrobar-nos el proper dijous, dia 22 d'octubre, a la mateixa hora, en la següent sessió webinar de recerca, en la que presentarem la recerca a l'execució de mesures penals alternatives de dones penades, anàlisi i recull de bones pràctiques, que és una altra recerca becada pel CEFGE l'any 2019, que ha estudiat, en aquest cas, el perfil sociodemogràfic i processal de les dones que compleixen una mesura penal alternativa l'opinió de les usuàries respecte a la seva experiència de compliment i aquelles pràctiques més interessants que duen a terme els i les delegades i delegats que s'encarreguen de la seva supervisió. Us hi esperem. Bona tarda i salut per tothom.